I volem començar denunciant la falta de respecte de l'alcalde Ros, signant 7 convenis a un mes de les eleccions per definir i per començar a treballar el nou Pla General Municipal. El Pla General Municipal hem de recordar que és l'eina que ordena el creixement, els usos del sòl de la nostra ciutat, des d'equipaments, usos comercials, industrials, creixement urbanístic, etc. No trobem normal que després de 4 anys governant, que no s'ha parlat en cap moment d'això quan Esquerra Republicana ha demanat revisió de creixement urbanístic, revisió d'usos comercials, la trama urbana, etc. I aquí s'ha tirat per un camí d'anar fent modificacions puntuals d'un pla general, com per exemple en les bases, incorporant-hi usos comercials quan no hi eren, al pla de l'estació, incorporant un volum d'habitatges que està claríssim que no es farà. Per tant, considerem una falta de respecte per la democràcia que a un mes de les eleccions s'engegui aquest procés i s'encomanin treballs. Això s'ha de fer a partir de la constitució del nou Ajuntament i, evidentment, la UDL hi ha de participar, hi han de participar les entitats de la ciutat, etc. Per altra banda, estem aquí situats a prop de la zona anomenada ARE, Àrea Residencial Estratègica, un projecte que l'alcalde ha defensat, on s'incorpora la construcció de 3.600 habitatges, que a Esquerra Republicana hi vam estar en contra perquè creiem que primer hem de tenir un cens dels pisos desocupats, tenim milers de pisos desocupats, i ja veiem que no seria viable la construcció d'aquests 3.600 pisos, quan en realitat a darrere el que nosaltres hi veiem era l'oportunitat d'incorporar també nous usos del sòl com els usos comercials. Per tant, aquesta revisió de l'ARE estem totalment d'acord en que es faci i que es determini que segurament no és viable aquest creixement urbanístic, i més també criticant la no feina feta durant aquests 4 anys, quan estem molt orgullosos d'una inversió de 422 milions d'euros en tota la ciutat i en realitat continuen havent més de 3.000 persones en dades del Pla Local d'Habitatge que durant 5 anys no podran tenir accés a un habitatge. Per tant, no quadra el creixement urbanístic de la ciutat amb les necessitats reals de la població. Nosaltres defensem que es faci aquest cens de pisos desocupats, que s'apliquin fórmules com hem anat proposant de pisos amb opció de lloguer amb opció de compra, etc. I no parlar d'un creixement directe de 3.600 habitatges que avui ja veiem que això és impossible de fer. La planificació d'una ciutat és confrontació d'idees, decidir usos i acabar configurant el mapa de futur que volem per a aquesta ciutat. No ho pots fer a cop d'oportunitat, que és una pràctica habitual de l'alcalde Ros. També s'ha significat per les crítiques que en moments determinats fa a uns i altres en funció de determinades necessitats, diguéssim, mediàtiques, d'aconseguir un titular. Una ciutat no es governa d'aquesta manera, una ciutat se governa fent participar la ciutadania. Una ciutat de les dimensions de Lleida, la ciutadania pot participar moltíssim. Aquest ha estat l'esforç del grup municipal d'Esquerra Republicana durant aquests anys i sobretot durant els mesos previs per arribar a les eleccions amb un programa electoral ben conformat, i creguem que precisament aquesta manera de fer les coses que s'ha impulsat des de la direcció de l'Ajuntament, des de la figura de l'alcalde, no van amb aquest sentit de creixement sostingut, de decisions estratègiques, que és el que nosaltres plantegem.